Bon dia a totes, gràcies per aguantar fins a aquesta hora. Gràcies a totes, autoritats, companys i companyes dels equips que heu fet possible la jornada d'avui, també les entitats que ens acompanyeu, que des de fa setmanes i mesos esteu interessades a poder participar. És un honor estar acompanyat d'aquests ponents que avui clouran aquesta jornada de debat, primer amb informes fets des de l'acadèmia, informes rigorosos que hem pogut compartir de forma molt esquemàtica, però també en profunditat els podeu trobar a les webs de la taula i de l'M4Social. Després hem seguit amb un debat molt interessant que hem tingut just fa uns minuts amb les administracions que ens han acompanyat i finalment volem posar veu també a les entitats que també utilitzen la intel·ligència artificial en el seu dia a dia i per donar millor servei a les persones en situació de vulnerabilitat. Per començar, simplement una pregunta molt genèrica. Com esteu aplicant, quins beneficis, quins riscos, quines oportunitats té la intel·ligència artificial a casa vostra, tant en alguns casos com la gestió interna, que també veurem alguns exemples, com de portes en fora pel que fa a la vostra relació amb les persones usuàries. Pilar, pots començar, sisplau. Gràcies, Gerard. Bon dia a tothom. Vull agrair a la taula al tercer sector, així com a Infosocial, l'oportunitat d'establir i visibilitzar el que fem les entitats del tercer sector. Nosaltres, en aquest cas, volem presentar Atenea. El per què Atenea? Vull situar una mica la transformació social. Una de les més importants que s'estan visibilitzant en el segle XXI és l'envelliment i el canvi climàtic, que César lo desarrollarà luego, perquè això porta canvis en el sector financer, mercat laboral, amb el sistema de sanitari i social i canvis en les relacions d'estructures familiars i relacions comunitàries. Per tant, Atenea, degut a que nosaltres gestionem serveis d'atenció a persones i a través de recerca de bretxa digital i soledat no desitjada, hi ha moltes persones grans que no saben utilitzar un smartphone, hi ha més d'un 15% de persones que no tenen telèfon mòbil, hi ha un 45% de persones que no tenen wifi a casa, hi ha un 70% de persones que no saben entrar a l'app de la salut de la seva comunitat autònoma, etc. Hi ha un 34% de persones que pateixen soledat no desitjada. I per això es va dissenyar Atenea, de la mà de Momentum Analític, l'Albert Isern, gràcies al Departament de Drets Socials a través dels Next Generation. És molt important perquè si no, no podríem estar avui presentant Atenea. I d'altres actors i partners tecnològics. Llavors, Atenea és un dispositiu que pot ser un telèfon, una tablet, un rellotge, un dispositiu que no precisa botons, que no precisa wifi, que no és tàctil, o sigui que només funciona a través de la veu. És biometria per veu i és un dispositiu personalitzat. Personalitzat fins al punt que la persona usuària pugui romandre a casa seva amb un millor benestar i pugui gestionar situacions quotidianes, com demano visita al seu metge, metgessa, infermer, infermera del seu CAP a través de la meva salut, com puc contactar amb el fill, filla, amic, amiga, podòleg, etc. a través d'Atenea, com puc trucar al meu cuidador, cuidadora, integrador social, com puc, si em fa mal la panxa, un tema que em roben a casa, amb un socorro a l'Atenea el que treu és que truca a emergències. O sigui que ja tenim uns casos d'usos que l'estem aplicant ja, és per 500 persones participants a diferents territoris de Catalunya. Fem de l'àmbit rural i àmbit urbà en diferents segments d'edat, que és important, i de moment ja estem a 200 domicilis, ja l'estan utilitzant 900 persones, l'impacte és bestial, i estem jo destacaria 3 eixos i acabo. El primer, que és un projecte de governança de col·laboració públic-privada, on està l'administració Generalitat de Catalunya a través del departament, entitats locals, ajuntaments com Sant Feliu, Consells Comarcals, Alta Ribagorça, Granollers, no els nombro tots perquè si no em deixaré algun i després s'enfadaran. Després, amb una interoperabilitat amb empreses tecnològiques, Raona, Parlem, Verbio, amb l'Agència de Ciberseguretat i a la Universitat de Barcelona. L'altre punt, l'altre eix important, és que aquest projecte s'ha fet des de la base amb el disseny amb les persones. Naix des de les persones grans, amb les seves preferències, amb grups focals, vam dissenyar el pla funcional abans d'aplicar-lo al domicili. No ho hem fet per a les persones, sinó amb les persones i per a les persones. El tema de qualitat i ètica és important, i us he dit, amb la Universitat de Barcelona per valorar l'impacte que suposa amb la vida quotidiana de les persones que estan en el domicili, persones grans i persones en situació de dependència també, no ens oblidem, i també
com a ABD tenim comitè d'ètica, però vam considerar que un comitè, una comissió d'ètica externa ens pogués valorar el projecte. Hem estat treballant 4 mesos intensament i per fi ens han fet un dictamen favorable a una comissió de bioètica de la Universitat de Barcelona de Dret, amb la qual cosa és una gran satisfacció perquè penso que és la primera vegada que valoren dintre del sector social un projecte com aquest. I per últim, i acabo, és que és un treball d'equip i s'ha de valorar amb tota aquesta tecnologia que tenim de tots els arquitectes tecnològics, s'ha de donar valor amb el canvi de gestió que estan acompanyant amb aquestes persones integradors socials tecnològics i a través de professionals de l'àmbit social, que són els millors perquè saben com entrar en domicili, saben respectar les preferències de la persona i amb dignitat i garantir els drets de la persona. I aquest canvi de gestió amb l'acompanyament és fonamental. I a Atenea hem de pensar que no és la finalitat, és un instrument. Mai substituirà a una persona, però col·labora molt a canviar i a millorar el benestar d'aquelles persones que estan més excloses de la societat. Que no ens enganyem, hi ha una part important de la població de persones grans i amb dependència que estan excloses totalment de la societat. Gràcies, Pilar, crec que ho has explicat perfectament amb els pocs minuts que et deixàvem. Sí que quan acabem aquesta primera ronda de paraules hi haurà una demostració en directe de com funciona Atenea perquè tots i totes ho puguem veure.